n'ai pas oublié les images de tes films. Le visage de Cléo. J'ai adoré voir depuis le train les yeux que tu as collés sur des containers. Ce qui est drôle, c'est qu'on ne se soit pas croisés depuis le temps. Le truc rigolo, c'est qu'on va faire un film ensemble. Hola, bona tarda. Bona tarda, què tal? Benvinguts i benvingudes. Fa molta patxoca, de veritat, veure una sala plena. La veritat és que és una de les coses que més ens motiva per fer aquests cicles de documentals. Fa molts anys que el Cineclub, Barcelona Espai de Cinema i la Casa Lizalde són còmplices en aquestes mirades, no? I la veritat és que estem molt contents perquè va rotllant, no? Aquesta vegada, aquest cicle, el leitmotiv és d'allò personal a allò polític, no? Llavors, amb la idea de que no només s'ha de fer cinema polític, sinó que s'ha de fer políticament aquest cinema. Llavors hem volgut presentar 3 pel·lícules, avui la de Caras y Lugares de l'Agnès Bardà, El gran vuelo de la Carolina Estudillo, que serà el dia 28 de maig, i l'11 de juny tenim Todas las mujeres que conozco, de Xiana do Teixeiro. Llavors, comentar-vos que, sisplau, si us interessa, veniu a totes les sessions, no? Sempre hi haurà una petita presentació i després un fòrum. Estem molt contentes perquè volem dedicar aquest cicle a l'Agnès Bardà. A part de ser una gran cineasta, que sempre es va implicar de manera molt directa amb el que feia i amb tot, de cara al cineclubisme va ser també molt important perquè va ser una persona que sempre va reivindicar el cineclub com a font d'inspiració, com a gent que decideix d'alguna manera posar-se davant, com estic fent jo ara en aquest moment, per fer cinema, per presentar cinema i per dialogar amb tots vosaltres. Això també és polític, perquè resulta que gent anònima decidim crear una associació i decidim quines pel·lícules volem passar. Això és, clar, passant de les polítiques de grans administracions, nosaltres decidim què podem fer. I això no passa a Barcelona només, sinó que passa realment a moltes parts d'Espanya, de Catalunya, d'arreu del món. A Catalunya el moviment cineclubista és molt important, és una de les característiques que té. Té 54 cineclubs arreu del territori. Penseu que si no fos per aquesta gent no es veuria, potser aquesta pel·lícula com Caras y Lugares no es veuria a molts llocs perquè són pel·lícules més d'autor i més minoritàries. Llavors, per això és un motiu més per fer aquest cicle. Llavors també estem contentes perquè avui ve la Mireia Iniesta. Ella és, potser algú de vosaltres la reconeix perquè va ser protagonista a l'Acadèmia de les Muses de José Luis Guerín, però també ella és crítica de cinema, és professora de cinema especialitzada en gènere i també una cosa que també ens vincula, que ella també forma part del Cineclub 39 Escalons. És un cineclub que hi ha a Manacor, un cineclub molt especial. Només dir-vos que un dels membres és el carter, és l'esperit, el carter del poble. És que és això, no? O sigui, és això, no? La gent que ens agrada el cinema, és igual després el que fem, no? I us deixo amb la Mireia perquè ella presentarà aquest cicle una mica i també es tindrà una miqueta més en la figura de l'Agnès Bardà, que com sabeu tots va morir aquest any, no? Gràcies per venir. Doncs gràcies per venir. Com ha comentat Lola, ha dit una cosa molt interessant, no? El nom del cicle d'aquest any, d'allò personal a allò polític, és molt rellevant perquè penseu a més que és una frase que va dir la Kate Millett, que com vosaltres sabeu és un gran referent feminista de la segona ola feminista i va ser la primera persona que va escriure una tesi doctoral de gènere al món. Va treure la seva obra després que es diu Política sexual, que us recomano molt, i aquí, en aquesta obra, va ser quan ella va començar a pensar, a plantejar-se la importància de visibilitzar tot allò que era íntim, que estava separat de la part pública, tot allò que era privat, que passava a les cases de les dones i que estava silenciat. De tot, no? Des de maltractament fins a l'economia domèstica, les cures, etc. Llavors, fer això públic i visible era una manera, era un pas més endavant per apoderar-se i lluitar des del feminisme. I ara és una gran màxima que encara fem servir i que encara és molt inspiradora. Per què és important aquesta frase? Per què és important per aquest cicle aquesta frase? Perquè les 3 cineastes que han triat molt bé i amb molta cura els companys i les companyes del Cineclub, totes 3
d'aquesta màxima van fer, en el cas de la Verdà i les altres dues noies de les que ara parlaré, fan encara una manera de fer art, de fer cinema, de crear. Ella, no sé si això ho sabeu o no, bueno, vosaltres sabeu que és la madrina de la Nouvelle Vague, li diuen la madrina de la Nouvelle Vague. Quand je t'ai connue, il n'y avait pas de question. J'allais vers toi. Un jour, dans les yeux des autres, je vis ce qu'on appelle notre amour. Je le vis s'ébattre et les autres le cajolaient. Je le vis grandir et les autres le jalousaient. Je me mis à le regarder. El que no sé si sabeu és que va ser la primera persona de la Nouvelle Vague que va fer una pel·lícula Nouvelle Vague. Doncs ella, al principi, el que va fer és que ella va estudiar Belles Arts, després va ser fotògrafa i va passar directament a fer pel·lícules al cinema i no havia vist gaires pel·lícules, havia vist molt poc cinema. Però ella va començar a fer pel·lícules i va començar amb aquesta pel·lícula. Llavors, ella es va avançar, tal com ens explica Lima Merino, qui vulgui saber coses de la Verdà, de llegir els llibres i les crítiques de Lima Merino, que és la crítica i estudiosa més important de l'estat espanyol de la Verdà. Llavors ella es va avançar perquè mentre que el Truffaut, el Jean-Luc Godard, el Ribet i tots els altres encara eren crítics i encara estaven escrivint a la revista Cahiers du Cinéma com a crítics, ella ja estava fent pel·lícules i ella ja havia fet aquesta pel·lícula. Quan van sortir tots aquests senyors a la llum, el nom de la Verdà va quedar soterrat i va perdre bastanta importància, que això és una cosa que malauradament... Després ella es va caracteritzar sempre i molt per fer un cinema molt proper a les persones que viuen en els marges de la societat. Té una pel·lícula, no puc parlar de totes les pel·lícules que té, però aquesta pel·lícula sí que us vull mencionar una mica Los Espigadores i l'Espigadora. Le geste est inchangé dans notre société. Perquè està molt relacionada amb la pel·lícula que veurem avui. No sé si heu vist Los Espigadores i l'Espigadora. No sé si... Sí? Molt bé. Doncs allà, tal com veieu, ella el que fa és recórrer tota la França, bueno, més o menys, i llavors va visitant llocs on la gent espiga. Espigar era recollir el que quedava després de la collita. I ella mateixa diu, jo sóc una espigadora d'imatges, no? Llavors, no només va pel camp, sinó també per la ciutat, pels mercats, i és molt interessant com ella dona veu a persones anònimes, de vegades molt pobres i que viuen amb molta desesperació, i ella fa d'altaveu d'aquestes persones, no? Aquest exercici que fa ella d'anar a buscar aquestes cares d'aquestes persones i aquests testimonis ho torna a fer aquí en aquesta pel·lícula que veurem avui, Caras y Lugares. I en aquesta pel·lícula fa aquest exercici acompanyada d'un artista que es diu JR. Moi j'ai 33 ans. Et toi je dirais plutôt que tu as 88 printemps. Que és un artista d'allò que se'n diu pop street art. Llavors ell, no sé si us sona, va fer un muntatge fotogràfic molt important a la favela més perillosa de Rio de Janeiro. Va anar allà i va fer fotos de les dones que vivien allà i va fer com uns pòsters gegants que va enganxar a les parets de les cases de les faveles. Llavors hi havia una connexió natural entre aquestes dues persones. Llavors la filla de la Verdà els presenta. On y va, on part par là-bas! Es van fer molt amics i comença aquest documental que és com una mena de road movie perquè van amb un camió que té un fotomaton gegant, llavors van parant en els pobles i van fent fotos de les persones que es van trobar. I l'esperit de la pel·li és el mateix que el de l'Espigadora i Los Espigadores, perquè també dona veu a persones que porten una lluita molt invisibilitzada, persones que viuen als marges de la societat, persones que estan superaïllades en pobles molt, molt, molt petits i que suposen a l'opulència de la imatge de França que tenim, de les grans ciutats com París, etc. I també hi ha una part de reivindicació del feminisme molt important perquè ella va visitar a les dones dels estibadors, la lluita mateixa que tenim aquí, per exemple, a Barcelona mateix la tenen també allà, i ella dona veu a aquestes dones. Recordem que l'Agnès es va
es va implicar moltíssim en la lluita feminista en la segona ola, fent seva la frase de la Kate Millett, allò personal és polític, perquè va donar veu també, no sé si recordeu una petita peça que va fer que es diu Les dones responen, que surten una sèrie de dones nudes i van parlant del que significa ser dona, del que significa estar cosificada, del que significa néixer amb genitals femenins, etc. Llavors, torna a recuperar aquest esperit feminista també en aquesta pel·lícula que veurem avui. És una pel·lícula molt divertida també perquè ella fa una mica de parella còmica amb el JR, hi ha una diferència d'edat però es porten molt bé i bàsicament és una pel·lícula molt optimista, és un cant a la vida, és un cant a la creació. Aquesta seria la primera pel·li, la que veurem avui. Us vull comentar una mica breument les altres dues. La segona pel·lícula crec que és la de la Carolina Estudillo. La Carolina Estudillo és una noia molt jove, és una directora de cinema que és de Xile però porta aquí a Barcelona molts anys i és una noia que treballa amb el fond footage. Segurament que heu sentit ara parlar d'això del fond footage, molt, no? Ai! No passa res. El metraje encontrado, que se'n diu. El fond footage són imatges d'arxiu i imatges d'arxius familiars. És com, ella el que fa és agafar moltes imatges de dones i imatges dels anys 30, 40 de la ciutat de Barcelona, de moltes famílies diferents, barreja tot això amb imatges reals de la Clara Puello, que és una dona de la que ella vol construir la seva memòria. M'explico millor. La Clara Puello va ser una presa, una dona que va estar a la presó de les Corts, però que va sortir un dia tranquil·lament per la porta, a l'any 43, com si no passés res, arreglada, amb el seu abric més maco, etc. El mateix dia que la Clara Puello, que era amant del líder del Partit Comunista d'aquell moment, va sortir de la presó, va desaparèixer per sempre. El rastro de Clara Puello Jornet desaparece en el verano de 1943. Un informe policial la describirá como rabiosamente de izquierdas. El que fa la Carolina és recuperar la imatge de la Clara Puello, recuperar les seves cartes, que escrivia molt bé, era com una escriptora, escrivia molt bé, posa una veu en off davant d'aquestes imatges, per sobre d'aquestes imatges, i llavors trobem la reconstrucció del personatge de la Clara Puello, no només amb la seva fotografia, sinó amb totes aquestes imatges d'arxiu de Barcelona, de persones que passegen per Barcelona, de moltes dones anònimes, que totes formen un crisol, que no és només la Clara Puello, són totes les dones republicanes d'aquell moment. Llavors, aquell documental va fer patir molt a la Carolina perquè el que va descobrir i el que li va decebre molt i el que li va fer patir molt és com patien les dones militants republicanes dins del seu partit. Com patien el patriarcat, com patien la discriminació, com patien el masclisme, com patien la invisibilització. I era més dur que lluitar contra el feixisme, era lluitar contra els seus companys de partit. I això és una reflexió molt interessant perquè us puc ben assegurar que això encara passa avui dia. I de veritat que la pel·lícula de la Carolina és una joia perquè fa plantejar-se també el poder evocador de la imatge no només per reconstruir la memòria històrica, sinó per fer crítica de la història, de com està construïda la nostra història. Per això, en totes les pel·lícules de la Carolina Estudillo, també és molt important aquesta frase, no? Allò personal és allò polític, també, no? I per últim, i també us la recomano molt, Todas las mujeres que conozco és una pel·lícula gallega d'una directora molt jove que es diu Xana do Toxeiro, és que té moltes xics.
La Xana Toxeiro, no, de veritat, és una directora, no sé si heu sentit parlar del Novo Cinema Galego. Bueno, el Novo Cinema Galego són un grup de joves, de persones estupendes, com el Lois Patiño, com l'Oliver Laxe, com la Jaione Camborda. No sé si heu sentit aquests noms. Són persones molt joves que reben subvencions de la Junta i que estan fent un cinema molt bo, molt de qualitat. És un cinema independent i alternatiu però que té una gran càrrega social i que val molt la pena veure. I llavors ella el que fa, i això és molt important, crec que de veritat que té molt de valor aquesta pel·lícula, perquè ens fa reflectir a les dones que hem patit un assetjament sexual, la por que tenim nosaltres en sortir al carrer y en ocupar l'espai públic. Cuando estades nun momento así, pensades concretamente na agresión? Ou sexa, pensades en que pode pasar, non de xeito abstracto, de me poden agredir. Realmente imaginas a agresión no teu corpo? Sí, eu sí. Com ens podem enfrontar nosaltres que hem patit un assetjament sexual? Ja sigui de paraula, com una amenaça o com, amb tocaments o el que sigui, com podem pensar la nostra por, com podem analitzar la nostra por. I ella el que fa és presentar 3 parts al documental, llavors presenta 3 grups de persones parlant, de dones parlant, no? És un documental molt intimista i ella el que fa és que a partir... La paraula és sanadora, la paraula és terapèutica. El fet que aquestes dones puguin compartir les seves experiències és terapèutic, no? Llavors, hi ha com 3 moments i el primer que veiem són un grup de dones al carrer, a una ciutat de Galícia, amb unes cerveses assegudes al terra explicant-se aquestes coses. Llavors, ella aconsegueix que nosaltres ens sentim implicades dins d'aquesta conversa gràcies a la mirada del Racco, per una banda, i gràcies a que fica la càmera al mig, de manera que tu com a espectador o com a espectadora sents que estàs dins del cercle amb aquestes dones escoltant-les i que tu fas part d'aquella conversa. Llavors, primer hi ha com una part, en aquestes converses hi ha una part com d'escolta i de comprensió, després hi ha una segona part que és en un altre espai, és una habitació, un altre grup de dones més grans observen en una pantalla les primeres parlar i tornen a xerrar elles dels mateixos problemes i es plantegen com es pot afrontar des de la maternitat, com puc jo evitar que el meu fill sigui un assetjador sexual, com ho puc fer, què haig de fer. I aquesta és una altra reflexió, no? És una anàlisi molt pormenoritzada del que representa la criança dels fills mascles, no? Com puc pujar un fill des d'una nova masculinitat, no? Llavors, la tercera part del documental, i aquesta és molt maca, el que veiem és un grup d'estudiants en un institut de secundària observant, mirant el segon grup de dones. Llavors, el documental té una estructura de caixes xineses, no? Que una dins de l'altra, dins de l'altra, dins de l'altra. Això acaba com una mena de taller on els estudiants de secundària fan una reflexió del que han vist i fan una reflexió de com són les seves realitats i com poden enfrontar-se al fet de tenir por de sortir al carrer, el fet de no voler tornar a casa sola. L'espai públic és un perill, però hi ha també una idea transversal que està des del principi fins al final del documental, que és com puc jo evitar la por, com puc jo vèncer la por. I això em sembla que és molt interessant i els espectadors i les espectadores se senten molt interpel·lats per aquest discurs. I també, evidentment, no només té un valor més enllà de lo creatiu, un valor polític, un valor social, sinó que també aquí, potser més encara que en les altres dues pel·lis, allò personal és allò polític. Moltes gràcies, disfruteu molt de la pel·lícula. Les gens ils rentrent à l'arrière, comme dans un photomaton, et la photo sort dans les 5 secondes sur le côté, en grand format.